A Europa hi ha minories que no tenen ni tan sols reconegut el dret a l'autonomia. Una d'aquestes minories, els hongaresos que viuen a Eslovàquia i Romania, han llançat una iniciativa ciutadana europea per tenir dret a accedir directament als fons europeus que s'adrecen a les regions. Aquesta iniciativa ciutadana europea té un web que és regionsnacionals.eu i han de recollir 1 milió de signatures de tota Europa i en concret han de superar un llindar de signatures a 7 estats de la Unió Europea, entre els quals hi ha l'estat espanyol. La data límit que tenen és el 7 de novembre i encara els hi falten algunes signatures per poder superar el llindar a l'estat espanyol. Seria important que des de Catalunya els ajudéssim signant en aquesta iniciativa regionsnacionals.eu. Per què? Ja sé que les seves necessitats i les seves demandes ens poden semblar molt petites i estan molt allunyades dels nostres objectius nacionals, que com a minoria nacional, que també som dins de l'estat espanyol, doncs el que aspirem és a la independència. Però nosaltres, i en concret l'Assemblea Nacional Catalana, juntament amb el Consell per la República, també va presentar una iniciativa ciutadana europea ja fa més d'un any. Aquesta iniciativa ciutadana europea té l'objectiu de sancionar a l'estat espanyol, que la Unió Europea activi els mecanismes dels que disposa per sancionar per la vulneració de drets fonamentals contra la ciutadania a Catalunya a l'estat espanyol. En un primer moment ens la van admetre a tràmit, però ara hem presentat un recurs al Tribunal de Luxemburg que ben aviat resoldrà. Si resol positivament, nosaltres també haurem de recollir 1 milió de signatures a tota Europa i haurem de superar llindars de nombre de signatures a 7 estats de la Unió Europea. Per tant, en reciprocitat, aquests col·lectius també ens ajudaran a recollir signatures. És per això que us demano que els ajudeu, feu un últim impuls i aconseguim que superin el llindar necessari abans del 7 de novembre, que és la data límit. Gràcies.